Pereira calça el cap, se'n va cap a la línia de fons, ve Pereira, la posa Pereira, ha tallat les palmes, intentarà així des d'ahir el conjunt palmer, però li pega per a Maximovic. Patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. Atac per dreta del València, se queda la pilota darrere el rebuig de les palmes, però el baló li va quedar a Maximovic, la frontal que li pega, la trenca el Bolarás Caire creuando Pocerrés, Raúl Izoinex, i veure com la pilota entra i veure com s'estrena Nemanja Maximovic, marca el València, fa el tercer el conjunt de Mestalla, València 3, 2 de Vieto, i ara Nemanja Maximovic, Las Palmas 0.